Ara anem a parlar d'experiències. Abans m'agradaria dir alguna coseta, perquè sabeu que jo, la Rosa Maria i Miguel Ángel formen el que es diu el grup motor. Tenim l'encàrrec de facilitar la implantació del programa Marc. Tasca gens fàcil. A mi m'agradaria comentar quatre cosetes. L'èxit de la implantació dependerà de vosaltres, dependerà de les persones, perquè el document, sí, és un document molt maco, està molt bé fet, molta gent ha treballat en el document, però implementar-lo és molt complicat. I per això diria que les persones són el motor del canvi i la transformació de l'organització que es pretén. Els canvis es produeixen a través de les persones, acompanyant-les en el seu propi procés de canvi, aprenent una nova forma de treballar i, sobretot, generant expectatives reals, realistes. Necessitem del talent i el lideratge dels comandaments, funcionaris i entitats. Hem de saber aprofitar l'experiència dels funcionaris, entitats i, sobretot, de l'opinió dels interns. Hem de trobar la manera que la innovació que suposa el MEPIC pugui conviure amb la diversitat de l'organització. Això és molt important. Hem de canviar el pensament de les persones per alinear-les amb els nous procediments. No serveix de res implementar un programa sense haver canviat el pensament de les persones encarregades de portar-lo a terme. Aquest procés de canvi generarà incertesa, que requerirà un aprenentatge per aprofitar el talent que persones com els invitats ens aporten, que són capaços de reinventar-se i que aporten el compromís imprescindible perquè el projecte sigui sostenible en el temps. Diguem que això és bàsic. Després d'aquesta petita introducció, farem una petita presentació, un torn de preguntes i, sobretot, perquè aquest col·loqui sigui una mica més dinàmic, interessa de la participació de vosaltres al final. Perquè els companys faran una explicació de la seva experiència, però és important que tothom que està aquí tingui clar què és el MEPIC. Començarem presentant a Lluís Pérez, que és el cap d'unitat de Quatre Camins, que aquí, en el mòdul 2, van iniciar fa un any la implantació d'aquest model. Aquí el domingo ha estat força valent d'implementar el model en un mòdul d'aquestes característiques, però penso que el resultat és prou satisfactori i ara aprofitaré perquè en Lluís ens expliqui quina ha estat la seva experiència. Com és l'últim centre en implementar, penso que ha tingut molta dificultat, però amb la seva implicació i dels seus companys, penso que ara tenim un model d'èxit. Quan vulguis, Lluís. Ara sí. Hola, bona tarda. Ara sí. Jo crec que la meva experiència ha sigut molt, molt positiva. Porto el mòdul 2 de Quatre Camins des de fa més de 12 anys. He vist l'evolució de canvi des de fa més de 12 anys i ara mateix els interns tenen la veu en el mòdul de poder expressar-se i poder comentar les seves necessitats, no només que siguin de temes regimentals, sinó també de la seva situació al mòdul. Vam tenir la sort de poder anar a Lledoners, on tenia un sistema de mòduls de participació totalment implementat, i també la sort d'anar a Brians 2, on està parlant amb el cap d'unitat en Javi i a veure el mòdul, i agafar aquesta experiència. Em sembla que un pilar molt, molt bàsic dintre del model de participació i convivència, que en el que estem treballant força a Quatre Camins, és el tema dels promotors cívics o gestors culturals, i és on l'intern, en el que parlàvem abans de plans d'acollida, realitzen el pla d'acollida al mòdul. Crec que la conflictivitat al mòdul ha baixat,
que tenim molt més feina perquè estem molt més en treball continu amb l'intern, però l'experiència és molt positiva, per mi és molt positiva. Per tu quina ha estat la part més difícil? Potser la part més difícil és d'intentar generar, estem en un mòdul d'estabilització conductual. Tenim un mòdul que el flux d'interns que van entre el mòdul d'ascensió o el mòdul 2 és continu. Llavors l'estabilització dels interns també ha sigut una cosa de les coses que més ens ha afectat. La resta, el que és el treball amb els interns, ha sigut senzill. Quan no han tingut l'oportunitat de tenir comissions per expressar-se, hem tingut la possibilitat de fer assemblees informatives on li dèiem als interns totes les coses que passaven al mòdul i que passarien. La direcció va baixar i va explicar als interns tot el projecte que teníem de model de participació perquè tothom ho sapigués. Jo crec que en conjunt ha sigut positiu. Jo estic molt content. A mi em consta que has tingut una implicació personal molt important, amb un cost inclús personal, no? Sí, això sí, sí. Tu tornaries a repetir l'experiència aquesta? Jo ho he comentat moltes vegades i quan vam tenir la sort que vam venir des de Brians 2 i de Lleonès, vam tenir la sort que el Jesús, Javi i el resta de companys vam venir a explicar als companys d'interior i de tractament com funcionaven aquests mòduls. Les dificultats eren grans perquè hi havia una resistència. La gent tenim resistència al canvi. Tot el que desconeixem sempre són resistències al canvi. Però jo sempre el que he dit des del primer moment és que si crear el model de participació i convivència a quatre camins generava que la relació amb els interns sigui més positiva, que no tinguem cap tipus d'agressió per part d'un intern als funcionaris, sinó que sigui un clima més tranquil, més de parlar, d'entrendre's entre ells. Si amb això reduïm les agressions, les baixes, i el clima del mòdul era molt més positiu, que valia la pena segur. La implicació personal és cadascun. Jo soc una persona que m'agrada molt treballar, tenir la meva metodologia, i bueno, la resistència al canvi és de cada persona. I per últim, què aconsellaries al director, a Domingo, per iniciar un altre mòdul? Jo crec que ara formo part de l'equip director del centre que està amb la implicació creant el mòdul 1 i el mòdul 3, també un model de participació i convivència. Em sembla una molt bona eina perquè el mòdul 1 i el mòdul 3 pot aprendre de l'experiència del mòdul 2, de tots els errors que hem tingut, totes les coses bones que hem fet i que s'han demostrat, i també d'aprofitar l'empenta, no? Aprofitar també la resta de mòduls, mòdul 1 i mòdul 3 es pot aprofitar dels interns que tenim nosaltres com a promotors cívics que vagin al mòdul 1 o mòdul 3, també els propis funcionaris, tant de tractament com d'interior, poden tenir l'experiència preguntant-nos a nosaltres sobre el desconeixement sobre aquest model. Molt bé, gràcies, Lluís. Ara parlarem amb l'Antoni Donate, que diguem que és el catedràtic del model. Treballa a Lledoners, és un centre en què tots els mòduls estan implicats en aquest tipus de model i porta molta experiència. De fet, qualsevol centre que comença visitant Lledoners, després Brians, etc. Lluís, parles de la teva experiència en la consolidació del programa en el teu centre. Bueno, en primer lloc tampoc tinc tanta experiència, porto només un any i mig a Lledoners i a diferència del Lluís que ha implementat el model a quatre camins, jo no, jo me vaig trobar ja implementat. Per tant, jo us volia explicar la meva experiència, la meva evolució personal i professional que he patit. Jo vaig arribar fa any i mig a Lledoners i el primer dia el recordo com molt estressant i a més de tota la informació que rebia aquell mateix dia, va haver una comissió de convivència, que per qui no ho sàpigui, jo no ho sabia en aquell moment, és un espai on treballen, parlen, debaten interns, funcionaris d'interior i l'equip de tractament. Jo aquell dia estava expectant, no podia creure el que estava passant allà, no estava acostumat. I només me dedicava a escoltar i a observar tot allò. Mica en mica, comissió de convivència en comissió de convivència, les demandes anaven adreçades algunes a mi. Per tant, em vaig veure abocat a participar en el model. Però el canvi real, el canvi
en la meva evolució professional va ser a l'estiu. L'estiu passat van aparèixer diferents conflictes als mòduls que anaven incrementant-se i que podien acabar en alguna alteració de l'ordre regimental. I vaig convocar una comissió de convivència. En aquella comissió de convivència van participar moltíssim interns, inclús els de més entitat, i tothom va dir la seva. Tothom va parlar sobre els temes que ens afectaven i entre tots vam arribar a uns acords dintre de la normativa regimental. Aquells acords empoderaven els interns, empoderaven a mi també. Ens vam responsabilitzar de tot allò que passés a partir d'aquell moment. A través de l'esforç individual buscaven un bé comú i vam arribar a un compromís per tal de portar allò a terme. I sí, sí, va funcionar i la tensió es va rebaixar moltíssim. Des d'aleshores, pues, jo personalment participo molt activament en les comissions, tant de convivència com educatives, i crec en el model. Jo he evolucionat. Tu què diries als companys que encara estan, que no saben molt bé què significa un model de participació i convivència? Els companys, potser aquí és la part més difícil, convèncer els companys de que aquest model funciona. Cal informar-los, cal formar-los i sobretot el que deia el Domingo abans, que cal implementar-los, que s'ho creguin i pues, amb estadístiques, amb informació, realment, si tu li parles a un professional, ja sigui d'interior, ja sigui de tractament, sobre el tema del model de participació i convivència, veurà clarament que funciona. Molt bé, gràcies. Ara parlarem amb l'Eva Fernández i la Carla Balançó, que són educadores socials de Brian 2. Jo faré les preguntes i vosaltres mateixes contesteu. Heu consolidat la implementació del programa en un mòdul i esteu treballant en implantar-lo en un altre. Com podeu valorar l'impacte d'aquest model organitzatiu en un centre tan gran com Brian 2? Valorar l'impacte d'aquest model organitzatiu en un centre tan gran com Brian 2. Bueno, yo lo que creo es que falta todavía muchísima información y muchísimo conocimiento. Yo creo que lo que se está es trabajando para que el modelo se generalice. En Brians 2 se empezó a trabajar en el 2009 y se implantó en el módulo 7. De hecho, por allí al fondo hay un grupo de compañeros que tendrían que estar aquí y que llevan trabajando mucho tiempo para que se haga una realidad, ¿no? Yo creo que todavía hay muchas reticencias al modelo, pero que una vez que empiezas a trabajar no hay marcha atrás. Yo creo que una vez que lo conoces y te lo crees, no ves otra forma de trabajar. De hecho, yo empecé a trabajar con ellos y cuando hice un cambio de módulo lo implantamos también en el módulo 11. Es un centro muy grande. Yo creo que falta todavía muchísimo conocimiento. Yo creo que todavía en el mismo centro hay gente que no conoce el modelo. Y ahí estamos trabajando para eso, para que se conozca y todavía te llega información de gente que se cree que trabajar con un modelo de participación y convivencia es dejar que los internos campen a sus anchas, ¿no? Que no tienen nada que ver con la realidad. Com penseu que hem de fer el model de difusió? Perdona? Com penseu que hem de fer el model de difusió perquè tothom bueno, sàpiga de què estem pues parlant? En la línia de lo que s'ha ido diciendo, ¿no? En hacer formación. Formación abierta a todos los trabajadores del centro, ¿no? que conozcan cómo funcionan. Y lo que decían bueno, antes Luis y Antonio, pues lo mismo, ¿no? Poder ir a conocer la experiencia ayuda muchísimo. Sí, sí, un poquito también la idea esa, ¿no? De vivirla, ¿no? La experiencia, porque a lo mejor es importante que te la expliquen, pero es buena verla, ¿no? Y poder trabajar y poder ver los beneficios, ¿no? Que de alguna manera son beneficios para todos,
pero y todos es todos los que participamos, ¿no? El interno que vive y el trabajador que trabaja, ¿no? Y creo que en un momento lo que decía de que no hay marcha atrás es eso, ¿no? Que cuando realmente descubres los beneficios de vivir de esta manera y de trabajar de esta manera, no tiene mucho sentido otro modelo, ¿no? Porque, bueno, ¿no? Porque de alguna manera considero que se trabaja para crear personas autónomas, ¿no? Personas que sean capaces de en un momento de vida y libertad, ser personas autónomas, personas que no tengan que estar esperando qué tienen que hacer, sino que ellos sean capaces porque lo han puesto en práctica y porque realmente han conocido de primera mano el que sean escuchados, el que su palabra cuenta y el que pueden participar en sus decisiones personales, ¿no? Y entonces eso es, yo creo que es una de las cosas más importantes que tenemos que hacer, ¿no? Que rehabilitación no es solamente hacer un programa y decirle, mira, pues esto es la asertividad, esto es la empatía y esto lo tienes que poner en práctica, ¿no? Sino, cuando te hacemos comisiones o cuando hacemos todas estas habilidades son las que se ponen en práctica, ¿no? Y todas estas habilidades son las que demuestran que luego son capaces de llevar a cabo una comisión y después, ¿por qué no llevar a cabo la vida, ¿no? En libertad. Y, bueno, no sé, cuando se decía que no es un programa de tratamiento, es verdad que no es un programa de tratamiento, pero yo creo que es como todos los programas juntos, ¿no? Porque también te enseña el control de impulsos, ¿no? Porque en una comisión tienes que respetar al otro cuando hablas, ¿no? Y tienes que respetar los turnos de todos y tienes que saber hablar y cuando está el funcionario, o sea, y ve que eso no solamente es el interno que lo tiene que hacer, sino que el funcionario también lo hace, el educador lo hace y todos lo hacemos, ¿no? Entonces todos vivimos y convivimos y nos respetamos, ¿no? Entonces yo creo que eso es la realidad que luego se encuentra en el exterior, ¿no? ¿Cómo se integra aquest, porque hem dit que el MEPIC es un model organitzatiu, ¿cómo se integra en el programa funcional del centre? Clar, nosaltres tenim un model de participació, com has dit, és un centre molt gran, i llavors nosaltres no, tot el model, o sigui, els mòduls de participació serien part de tot aquest programa de participació global, ¿no? I en aquest, nosaltres tenim grups de gestió que són en paral·lel als mòduls de participació i aquests grups de gestió, com no sé qui ha sigut, que el Carles Soler que ha comentat, que són grups que són multidisciplinaris, no? Llavors tenim interns, entitats, treballadors d'interior, de tractament, de tot, bueno, qualsevol persona que estigui interessada en poder participar i participa, llavors tots aquests grups funcionen de forma independent i el que fan és gestionar totes les activitats del centre. I els mòduls de participació formen part d'una altra, o sigui, una altra potenciació d'aquesta participació del centre, no? De totes maneres està dentro del plan funcional, quiero decir, sí, sí, dentro claro. Del plan funcional de Brians 2 hay un área estándar, un área de toxicomanías, un área de violencia y uno de los módulos de participación pertenece al área estándar y el otro que se está implementando pertenece al área de violencia, o sea, es paralelo al plan funcional, es una manera de trabajar, ¿no? Sí, es una manera que si realmente te interesa y tú estás en el módulo 2, pues es cuestión de hacerlo, ¿no? Es una manera, pues eso, ¿no? Como de trabajar, ¿no? I llavors està obert a tots els mòduls que vulguin participar, però és una manera més dintre de moltes de participació que hi ha. No? I quina és la vostra experiència personal? Perdona? La vostra experiència personal en la implantació d'aquest model? Perquè això implica un esforç, implica un sí, compromís... Sí, però un esforç que vale la pena. Sí, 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 és... Para mí ha sido totalmente positivo. Bueno, lo he dicho, ¿no? Cuando lo conoces ya no... Para mí no hay marcha atrás en la forma... Porque pienso que es rentable el esfuerzo, ¿no? Cuando ves que podemos trabajar, que para mí es el modelo, todos en la misma línea, no hay otra manera. Todos internos, familias, tratamiento, interior, todos. ¿Es gratificante? Para mí sí. Sí, totalmente. Totalmente, totalmente, sí, sí. Bueno, muchas gracias, Sara. Parlarem amb el Carles. El Carles és un intern que està a Brians 2, que ha tingut l'amabilitat de venir a donar la seva opinió al respecte. No? Jo, Carles, et preguntaria com era el mòdul abans, durant i després de la implantació del mòdul. Tu quina opinió tens? Bueno, bona tarda a tothom. Jo soc d'aquí, però em permetreu que parli en castellà perquè m'han dit que hi ha poc temps i parlaré més ràpid. Bueno,
Yo no es que haya solo vivido el cambio de módulo de participación y no participación, sino que mi trayectoria penitenciaria viene de 17 años. Entonces, hay que dar a conocer que los presos, igual que todas las personas, tenemos prejuicios. Y no solo los presos, también los funcionarios, también los profesionales que trabajan en el centro. Entonces, bueno, aprovechando que no está aquí el subdirector don Domingo, ahí don Pedro, felicitarlo también porque lo he conocido como director y ha sido un director que bajaba a los patios, hablaba con la gente, se preocupaba y creo que es la base, ¿no?, de todo, el hablar y el comunicarse. Hace muchísimos años, yo no he estado en los tiempos de los 90 y ha pasado en otro ciclo a partir del 2000, pero sí que es verdad que ya en esa época pues la manera de funcionar era diferente. Los presos no nos comunicábamos con los funcionarios. Cuando un preso se comunicaba con un funcionario, pues se daba a entender que era un chivato, ¿no? Y bueno, pues ese prejuicio no es solo que lo tengamos los presos, ¿no? Cualquiera que esté en un trabajo, pues tampoco le gusta, ¿no?, que su compañero se chive de que haya hecho algo malo, que, ¿no?, creo que eso nos pasa a todos, ¿no? Entonces, bueno, pues cuando empezó, bueno, dar las gracias a los pioneros que empezaron en el módulo 7 y al cual modelo nos hemos copiado nosotros, ahí está don Javier, decir pues que, bueno, en un principio había un poco de escepticismo pues por este tema que hablo, ¿no? Que, claro, cuando llegó, bueno, módulo de participación, había un poco de discrepancia en lo que si era módulo de participación, módulo de respeto, ¿no? Entonces, bueno, la gente decía, bueno, entonces es que la gente va a subir ahí a chivarse, van a hablar unos de otros, eso, bueno. Y bueno, pues se formó una pequeña comisión, empezó a subir un poquito de gente. Aquí hay dos personas que, bueno, aunque no hayan hablado mucho con vosotros, pero con nosotros hablan mucho y se entienden muy bien y nos hacen funcionar estupendamente. Y bueno, pues empezó a subir un pequeño grupo de gente. Yo principalmente al principio no quise subir, también tenía ese pequeño escepticismo, ¿no? Y bueno, se empezó a formar, se formaron las elecciones para formar las comisiones participativas. Y bueno, a partir de las elecciones, pues hubo unos pequeños cambios. Doy gracias a la Dirección General, que se nos proporcionó material deportivo. Doy gracias a la escuela, que se nos proporcionó unos ordenadores para montar una sala de ordenadores. Entonces yo decidí no formar parte de las comisiones, pero dedicarme. Yo he estudiado, me he formado en Administración y Administración de Sistemas Informáticos y Redes, y decidí pues formar parte única y exclusivamente del aula de informática. Bueno, pues aquello empezó a funcionar y, bueno, pues de golpe y porrazo, aprovecho también que no está Nuria, que es otra educadora que también ha dado mucha caña en el módulo, y, bueno, pues hubo un cambio arquitectónico aquí, desplazamiento de la biblioteca se pasó arriba, se montaron los ordenadores, porque anteriormente pues todas las aulas estaban cerradas. Lo único que habían eran, se abrían las aulas para hacer los cursos específicos o motivacionales. Entonces era un módulo completamente regimental. A partir de este cambio arquitectónico, pues no sé, fue como un resurgir de, yo qué sé, como cuando aparece la primavera, ¿no? Empezó la gente a sentirse bien, a sentir que todo estaba abierto, ¿no? Un poco más de libertad. Y la gente pues empezó a participar, porque, bueno, pues, previamente a esto, me he ido saltando de un lado al otro, previamente a esto, pues claro, el módulo era puramente regimental, incluso la parte de tratamiento estaba muy influenciada por régimen. Yo no digo ni que sea ni mejor ni peor, son diferentes maneras de funcionar, pero a nosotros, hablo por el sector de internos, pues nos gusta más esta parte, ¿no?, donde todos participamos y se produce como una especie de sinergia en que creemos que todo va mejor, ¿no? Bueno, pues como digo, se empezaron a formar actividades, se empezaron a formar las comisiones, la gente empezó a subir a las comisiones y, bueno, pues a partir de ahí han habido muchos cambios.
ha habido implicación, ha habido respeto, que en un principio aquella palabra parecía como tabú, pero lo ha habido más higiene, la gente ha sido más responsable con el tipo de actividades en las que participaba, se han roto muchos estereotipos de... Claro, poquito a poco, cuando se iban formando las comisiones, pues mucha gente al principio no quería subir, pero poquito a poco pues la gente ha ido subiendo. Y entonces ha habido esa comunicación entre funcionarios, tratamiento y nosotros internos. Hay diferentes formas de funcionar en cada módulo, pero yo creo que en todas se puede funcionar como módulos de participación y convivencia. La única pega que a lo mejor pondría son los módulos que son de tránsito, ¿no? En que uno está de observación y que la gente no tiene un poco todavía claro para dónde va, pero bueno, son 3 módulos de 14 que tenemos en el centro, ¿no? Una vez ya uno ya sabe dónde va y sabe qué objetivos tiene, pues... si encima tienes la oportunidad de vivir mejor y que te avalen un grupo de tratamientos y funcionarios, pues todo va mejor. Decía que hay diferentes formas de funcionar, pues por eso, porque el módulo 7 es un módulo genérico, tiene una forma de funcionar, y nosotros en el módulo 11 pues somos un módulo de violencia, ¿no? Quizá pues en nuestro módulo tenemos más prejuicios. Al inicio, pues lo que comentaba, ¿no? Estaba el tema este de que, bueno, es que van a subir a chivarse y tal. Y, bueno, pues poquito a poco lo que hemos ido transmitiendo es que, bueno, pues como en los tiempos de la COPE, no sé, algunos a lo mejor no, que están aquí, sois más jóvenes, no lo conoceréis, yo lo he conocido por otros, pero bueno, pues es una forma de que... el módulo lo llevemos los internos, pero con el asesoramiento de tratamiento y los funcionarios. Y hemos conseguido pues que haya una comunicación y que poquito a poco pues la cosa pues vaya mejor. No es una panacea, ¿no? Esto no va a ser el remedio para que todo vaya bien, pero como decía antes... cap de módulo de Quatre Camins, pues se han reducido muchísimo los códigos 1, que son los cuando hay peleas, cuando hay alguna alteración de algún interno. Claro, antes el módulo en sí, como todas las aulas estaban cerradas y a grosso modo todo el mundo se concentraba en el patio o en las actividades, pues claro, había un ambiente de tensión, ¿sí? De hostilidad, ¿no? Entonces, pues ahora todo se vive de otra manera, se vive, pues mira, uno, el que le gusta el deporte tiene su sala de deporte, el que le gustan los ordenadores pues tiene un sitio para hacer ordenadores, el que ha habido gente que al principio era reticente en participar en proyectos y con unos y con otros pues se ha metido en proyectos, ha participado administrativamente en preparar un proyecto que, bueno... se dice, bueno, es que van a hacer una barbacoa y se ve, joder, encima tienen barbacoa, ¿no? Pues bueno, pues esa barbacoa, detrás de esa barbacoa hay muchísimo trabajo administrativo, hay que preparar, quién va a participar, quién tiene dinero, quién no tiene dinero, hay que hacer un Excel para la gente que va a participar, para la gente que quiere participar pero no puede participar, en fin, detrás de todo esto pues hay muchísimo trabajo. Entonces, ¿sirve, no sirve? Para mí sí que sirve. Bueno, sirve, no sirve. Acaba, Carlos, acaba. Reinserción, no lo sé, pero es un pequeño paso para un gran cambio. Y muchas gracias a todos. Gracias, Carlos. También tenemos a la tabla a la Marta Nomen, de l'entitat Grup 33, que són impulsors de nous models d'intervenció dins de les persones. I la meva pregunta seria, com a part essencial en el procés de canvi de la persona privada de llibertat, què podem fer des de l'administració per facilitar la participació de les entitats en el desenvolupament, implantació i impuls del programa?
Entenc que per programa és el model de participació i convivència. Gràcies, bueno, bona tarda a tothom. Abans de respondre a la pregunta, m'agradaria bueno, comentar que bueno, la participació és quelcom que és complexa, no? Que algú ho deia abans, és com una planta, s'ha d'anar regant, s'ha d'anar cuidant, i la participació, en tant que participació no consisteix en crear algú, consultar-ho, que facin esmenes i després rectificar-ho en tot cas. O sigui, la participació per nosaltres, pel grup 33 i per les persones que represento que estan a la plataforma, significa co-crear. I aquest ha sigut el valor que per nosaltres ha tingut sempre el pes dins de la taula de participació social a l'hora de co-crear aquest model de participació i convivència. També comentar no, que si aquest model avui, no, que nosaltres estem absolutament encantades i encantades de que estiguem en aquesta taula perquè fa molts anys que perseguíem aquest objectiu, això significa que tots junts haurem de seguir treballant i significarà que haurem de posar-nos d'acord i hauran d'haver-hi espais de diàleg. I enllaçant-ho amb la teva pregunta, trobo que perquè l'administració pugui impulsar-ho, prèviament cal aquesta voluntat, no? Aquesta voluntat que és fermament actual, no? I que és un objectiu estratègic del departament. I aquesta voluntat passa doncs, per posar persones, no? Com en el seu moment va ser el Paco Vicente, ara és la Rosa Maria que està al càrrec del desenvolupament dels plans en cada un dels centres, i també passa per fer una anàlisi de quines són les necessitats conjuntament amb tots els agents que estem implicats en l'execució penal. I això vol dir que ens hem de seure, hem de trobar espais i per tant hem de crear dinàmiques per crear aquests espais i ens hem d'escoltar i haurem de negociar en molts casos. No? No sempre serà com una part ho veu o com l'altra banda ho veu. Trobo que és indispensable poder fer un pla d'acció, és a dir, dissenyar i temporalitzar què és el que volem arribar en cada un dels centres penitenciaris perquè la gent que ja està implicada sàpiga què és el que ha de fer i com ho ha de fer, i això vol dir tota la gent que ja estem implicada, professionals de les diferents disciplines i les entitats. Una de les preguntes que a mi em sorgia mentre estava escoltant ella, es farà un pla de difusió, es farà un pla de formació, clar, aquest pla de formació a qui contempla? Contemplen únicament els professionals dels centres penitenciaris o contempla totes les persones que de forma voluntària fan una acció social dins els centres penitenciaris? Contempla les professionals que fan serveis dintre els centres penitenciaris? No, vull dir, crec que estem en un camí que, com deia, des del grup 33 sempre ho hem dit, és una cursa de fons, no? Comencem a veure els últims quilòmetres, però aquests quilòmetres són importants per dissenyar bé com volem que siguin i perquè la participació no sigui una paraula que perdi valor, sinó que enguanyi, en tant que participar no és consultar, sinó és co-crear. Gràcies. La formació que estem preparant és molt limitada al grup motor de cada centre penitenciari que o s'inicia o ja té experiència, però això no acaba aquí, vull dir, estem començant, estem recollint experiències, idees i projectes. Amb el CEG tenim un projecte molt gran i la formació també inclou les entitats. Això no està d'acord. Per acabar aquesta primera ronda tenim a la Carol Mayo, que representa l'entitat Grupo Gentis, o Gentis. La línia de mediació de Gentis està especialitzada en la gestió i resolució de conflictes i de fet estan col·laborant amb nosaltres i demano la teva experiència. Bueno, pues bona tarda a tots. Una mica que era quan se'm va convidar, la proposta que se'm va fer és que vingués a explicar l'experiència que nosaltres estem desenvolupant. L'únic que el Carlos lo has explicado tan bonito y tan bien que la veritat me has dejado sin palabras. I ara, però bueno, aportaré mi granito d'arena. Aleshores, nosaltres, a veure, estem desenvolupant un projecte de mediació penitenciària a Quatre Camins i a Joves, però explicaré l'experiència en el mòdul 3 de Quatre Camins, que és un mòdul que està implementant el model de participació i convivència, una mica com a testimoni de que tot el que s'ha parlat aquesta tarda doncs és possible i és
possible portar a la pràctica doncs, una línia estratègica de treball compartit i conjunt. És possible crear espais de diàleg, de convivència, de respecte, de consens, i és una mica també, encara que és difícil, és possible doncs, treballar tots junts i amb la participació de tots els agents implicats. A veure, nosaltres també hem de dir que Gentis hem estat una mica privilegiats perquè, i agraïm, ara que veig el Paco Vicente, que ell ja ens va també convidar a participar en l'esborrany d'aquest model de participació i convivència. Vull dir que nosaltres com a entitat social hem estat de les primeres que vam poder doncs, tenir l'oportunitat de conèixer i començar a participar en aquest model. Bueno, després ha fet molt de camí, nosaltres en el nostre centre també hem comptat, és veritat, amb una direcció que sempre ens ha facilitat les coses, ha comptat amb nosaltres, i això és un missatge que també vull llançar a les entitats que estem aquí aquesta tarda, perquè crec que també d'alguna manera és missió nostra i tasca nostra anar obrint camí, vull dir, ser proactius. Nosaltres aquesta experiència va començar amb una proposta nostra de formació. Nosaltres quan vam saber que en els mòduls es va començar pel 2, ara s'està començant en el 3 i en breu es començarà en l'1, nosaltres vam fer una proposta de formar els interns que formaven part de la comissió de convivència perquè creien que era la que estava més alineada amb la tasca que nosaltres estem fent al centre, que és de treballar per la millora de la convivència i la gestió alternativa de conflictes, oferir-los un curs de formació en habilitats mediadores i cultura de pau. Aquest, diguéssim, va ser la, li podem dir excusa, pretexta, com vulgueu, però va ser la manera de començar i es va començar així. En el 3 va tenir molt bona acollida la nostra proposta, van estar molt entusiasmats i ens van dir ok, endavant, veniu i ens feu aquest curs de formació. Va ser la manera de començar, perquè començant així, al final hem estat sent un membre més de la comissió de convivència del mòdul 3. La comissió de convivència, una mica com a testimoni de l'experiència, està formada, la comissió del mòdul 3 està formada per un grup d'interns que en aquests moments estan al voltant dels 15-20 interns, molts dels quals són promotors cívics, però no tots. Participa la cap de mòdul, participa un professional de tractament, que en aquest cas és una educadora social, participem Gentis com a entitat social que desenvolupem un programa de mediació penitenciària, però també participa una altra entitat social, o sigui que hi ha dues entitats socials representades, que és CEPAIM, que forma part del mediador intercultural. I totes aquestes persones formem part de la comissió de convivència, que ens reunim cada 15 dies, ara vam començar un cop a la setmana, ara s'ha espaiat a cada 15 dies, els dimarts, de 11 a 12, i què fem? Doncs tractem des de casos concrets de conflictes que hi ha hagut i entre tots una mica analitzem què ha passat, com s'ha actuat, com s'ha tractat, mirem maneres com es pot millorar aquelles actuacions i es fan propostes. També treballem i tractem temes que tenen a veure amb la convivència en el mòdul, sobretot a nivell preventiu. Intentem doncs, detectar possibles fonts de problemes i que bueno, poden estar dificultant una bona convivència i també entre tots una mica s'analitza, es fan propostes i a vegades doncs, també entre tots es treballen possibles línies d'actuació d'acció. També tractem temes més a veure amb l'organització de la comissió, amb el funcionament de la comissió, com realment podem funcionar com un grup participatiu, un grup de governança participativa, que és del que avui estem parlant, i després doncs, també a vegades més temes que tenen a veure amb la legitimació dels propis interns com a mediadors naturals en el mòdul i una mica tots els prejudicis i estereotips que el Carlos ha comentat que també es treballen. Això són una mica mostres del que fem a la comissió, però crec que no és tan important el que es fa com es fa, perquè jo crec que, a veure, ha estat un camí llarg. També he de dir que quan nosaltres ens vam incorporar, la cap de mòdul i l'educadora social havien fet molt treball i molt bo, molt ben fet, i aquí un reconeixement públic a la seva feina, però crec que realment, i això ara trasllado ahir, precisament vam tenir reunió,
i va venir la psicòloga del mòdul 1 per veure una mica doncs, com funcionaven, el que es feia, perquè ara bueno, ells volen començar en el mòdul 1. I trasllado una mica les seves paraules, perquè al final ella va voler públicament a tots els membres, els participants, fer una valoració i ella va destacar l'enorme respecte que ella havia viscut en aquell grup. Respecte no tan sols en quant a que bueno, respectaven les opinions de tots i tothom és veritat que té la mateixa possibilitat d'opinar, de donar el seu punt de vista, sinó en l'estil comunicatiu, en el nivell de relació. Que estava al·lucinada de com es guardaven els torns de paraula, vull dir, que com s'escoltaven, com és possible que s'escoltin els uns als altres, com esperaven el torn de paraula. I el nivell de sinceritat, ella va dir, estic una mica al·lucinada del nivell de sinceritat de com la gent ha parlat obertament, en confiança, de que bueno, d'alguna manera tot és confidencial i tot quedarà allà. Jo crec que això és l'important, que realment queda molt per fer, vull dir, això ara, a veure, jo perquè m'apassiono molt, i potser ara sembla que esto es bueno, es la leche i lo que hemos, jo crec que s'ha aconseguit molt, i a veure, i realment si pensem que estem parlant d'un centre penitenciari, un medi penitenciari, queda molt per fer, molt per millorar, però bueno, jo crec que realment s'ha aconseguit un espai on, que a mi m'agrada molt la paraula, s'està co-construint i sobretot des de la corresponsabilitat de tots. Moltes gràcies. Abans de passar la paraula a la resta de invitats i de persones, m'agradaria fer una pregunta a les caps d'unitat. Teniu la percepció de que el funcionari d'interior té una pèrdua del seu rol? És complicada aquesta pregunta. Però és una de les qüestions, no? Sí que és difícil, dels funcionaris que portem molts anys treballats, el canvi de com funcionaven abans les presons a com funciona actualment. Però aquí estan els resultats. Però sí, és molt difícil el canvi de rol. I per això s'ha d'informar, com comentava abans, s'ha de formar i s'ha de convèncer. Aquest és el model que val. No sé si vols comentar alguna cosa més. Bueno, jo crec que més que canvi de rol és afegir més competències. No? Jo crec que no només és el tema de seguretat dintre del mòdul, sinó també és un tema de participació, no? i de parlar amb els interns i de conèixer els problemes, fer una tasca també com fan els educadors o fan els psicòlegs o fa l'assistent social al mòdul. És una implicació major per part dels funcionaris. Moltes vegades ells ho veuen com una pèrdua d'autoritat o que el que parlaven abans, no? Que és un mòdul de respeto, però el resultat és aquest, que l'Inter, a partir de les comissions, allà en el mòdul 2, normalment una comissió de mòdul assisteixen uns 27 o 28 interns, inclús molts venen de tallers, deixen de treballar a tallers on cobren per producció, deixen de treballar per venir a la mateixa comissió, o sigui l'interès de l'Inter a venir és estar allà. No? El poder parlar, intercanviar, veure l'opinió, l'Inter deixa de veure't com el cap d'unitat o com un element repressor, no? A ser una persona al mòdul en la que pot confiar o pot demanar ajut. En comptes de sempre d'anar al company de cel·la o un inter que coneixia del carrer, doncs ara ens estan venint els professionals del mòdul, tant de tractament com d'interior, a demanar-nos coses que abans ho preguntaven entre ells mateixos o entre els interns. Aquesta confiança jo crec que més que una pèrdua de rol és un afegir competències dintre de la teva feina. Carlos Asiente. M'agradaria afegir que sense la seva implicació seria impossible. O sigui, els mòduls de participació que funcionen és principalment perquè els caps de mòdul han volgut estar allà i els funcionaris, l'equip que ells han escollit, han volgut estar allà. Ells tenen més rols que els que estan a un mòdul més regimental. O sigui, no és que treballin menys, és que treballen més. Perfecte. Tinc una última pregunta per Brian Dos. Hi ha una experiència molt interessant que són els grups de gestió.
i voldria saber exactament com funciona. Pero, Carlos, perdón. Pero era una mica... Vale. Bueno, los grupos de gestión funcionan en el centro de manera transversal, no tiene nada que ver con los módulos de participación. Entonces, tiene que ver en cuanto a estructura global. Con el modelo de participación. Bueno, son grupos que están formados por diferentes profesionales del centro, educadores, monitores, bueno, el que ha elegido estar, por entidades externas y por internos, y tienen como función, pues, desde organizar diferentes festividades como la Merced, San Jordi, hay un grupo de gestión que es de comisión de servicios, no sé, Carla, de responsabilidad parental, o bueno, lo que hacen es, o sigui, totes les activitats del centre tenen, pues, tenen diverses temàtiques, no? I llavors, depenent d'aquests grups de gestió, el que fa és aclaparar totes aquestes activitats. De quina manera? Pues que si el tema va per un tema més de responsabilitat parental, pues ho portaria el grup de gestió de responsabilitat parental, i llavors ells gestionarien tota aquella activitat o tot aquell... No sé, ara, per exemple, pues està fent la diada de famílies, no? Pues el grup de responsabilitat parental és el que liderarà tota aquesta activitat. Després tots ajudem, no? però aquell grup és el grup motor d'aquella activitat o d'aquelles activitats que decideixen fer, no? I així amb totes. Després ja, no sé, no? El d'acollida, no? Cada mòdul té un representant, un intern representant, que és el d'acollida. En els mòduls de participació funciona diferent perquè és, bueno, els propis comissionats són els que poden fer l'acollida, però en els altres mòduls no hi ha cap figura. Llavors es va creure convenient que a cada mòdul hi hagués una figura d'acollida. Llavors hi ha un grup que hi ha, per exemple, en aquest grup, tres educadores, un psicòleg, ara mateix una entitat que teràpia a la base de tant en tant fa alguna ajuda per alguna demanda que facin concreta, no? Per exemple, van dir que els agradaria saber gestionar les entrades dels primaris, no? Que els costava moltíssim quan un interprimari se'ls posava a plorar, no? Com gestionar això? Llavors ens van demanar els gestors de participació, que som tres, que som una treballadora social, un educador, bueno, l'educadora, en aquest cas que sóc jo, i el pedagog, i llavors aquests ens van fer aquesta demanda, vale? Pel grup de gestió ens fa la demanda d'algú que pugui fer aquest suport amb aquest grup de gestió, que era per lo de fer front als primaris, i llavors nosaltres busquem una entitat dintre de les TPS, es diu, dintre de les entitats que ja col·laboren, i, bueno, i llavors els oferim la possibilitat de que tinguin aquest curs. Llavors, i així funcionen tots els grups de gestió. A partir de necessitats que ells veuen que tenen, ens eleven les necessitats als gestors de participació, i llavors busquem la manera de donar resposta a aquestes necessitats, i a partir d'aquí es fa, i llavors proposen milers d'activitats. Bueno, de fet, a vegades pensem que hi ha una mica de saturació d'activitats, en el centre, però, bueno, però també és una manera d'ocupar el temps, no? Perquè no ja sabem que està tot el sant dia al pati, o, no? No és algú que és positiu pels interns. Llavors, molt bé, gràcies. Bueno, pues ara, si la Rosa no té una performance aquí preparada, obrirem el torn de paraules, i que, bueno, aprofitar aquesta experiència. Gràcies. Bé, jo volia primer felicitar a tots per el fet de ser aquí i de poder parlar del model de governança participativa. Crec que portem molt temps treballant en això i que tots hi hem posat molt esforç, i que aquest és un primer pas, jo l'entenc com un primer pas per acabar de convèncer els que no s'ho creuen i per acabar de comprometre'ns a tots perquè això acabi sent una realitat extensible. Avui hem parlat de models del model de participació i convivència aplicat en alguns mòduls, hem parlat de taules perifèriques, i crec que ho hem de fer així, ho hem de parlar des del reforç positiu, i hem de reforçar el que estem fent bé, perquè ens hem de felicitar per el que està fent bé. Però vull que ens recordem del repte que tenim de tot el que encara no fem bé, també, i que pensem que avui és el punt d'inici. No és que tinguem la feina feta,
Els deures comencen avui. I avui ens hem de comprometre tots a treballar pel futur, perquè si no, això no pot ser un bluff. I vosaltres heu anat parlant, no?, de què implica més feina, de què implica, però que és una feina que es fa millor i que te'n vas a casa més satisfet i es fa millor, no? I si hem de treballar per satisfacció, el Carlos ens parla de que sí que és veritat que aquest treballar més serveix perquè ells tinguin una millor manera de viure a la presó, que de fet és el que tots volem, que ells puguin viure alguna cosa millor. Doncs si ens ho creiem, hi haurem d'apostar. Però això té costos. Té costos per tots. I jo, que sempre estic al costat de les entitats, ja ho sabeu, a mi també em toca posar sobre la taula els costos per les entitats. Les entitats no són prestadores de serveis gratuïts. Les entitats aporten expertesa, aporten implicació, aporten il·lusió, però tenen estructures complexes i també han de sobreviure i els estem demanant molta implicació en comissions, en espais, en llocs que ningú els hi paga, que no estan dintre les seves hores de prestació de l'activitat ordinària i que moltes vegades suposa sobrecàrregues a les entitats que fa que les petites desapareguin i perdem la riquesa que tenim. Abans parlàvem, Catalunya, jo quan he anat per Europa i he parlat d'intercanvi, sempre puc treure pit i dir que a Catalunya tenim un teixit associatiu que és espectacular, unes entitats que s'impliquen, però les entitats no viuen de l'aire del cel i tenen estructures professionals i els programes de voluntariat, sí, però darrere dels voluntaris hi ha professionals que capten els voluntaris, que acompanyen els voluntaris, que els hi fan formació als voluntaris. I el voluntariat també té costos. I és molt fàcil dir, buscarem una entitat que vingui i que faci i una entitat ens farà un programa d'això i una altra ens farà un programa d'allò i ens ho farà gratuïtament perquè tenim cost zero. I les entitats a sobre s'ho creuen i tiren endavant, que crec que es mereixen un reconeixement perquè la seva implicació i el seu esforç és molt alt i moltes vegades és per l'esforç que hi posem tots, que també li poseu des de serveis penitenciaris, perquè sol tot això no es crea, ni es creen les hores de treball, tots hi posem de més. Però crec que en aquest crear de futur hem de seguir pensant en com fem perquè aquestes entitats puguin fer una aportació de qualitat, també rebent les contraprestacions que necessiten, perquè si no, tots ens cansem també. I aquest dematí estàvem en una reunió de part social pensant en com ho farem per obrir l'àrea de participació justícia juvenil i les entitats diuen si és que nosaltres ja no tenim més personal alliberat per anar a més comissions. Hem de fer reunions àgils, sistemes de teletreball, de fer-ho a distància, de fer-ho a través de noves tecnologies, treballar més amb documents, poder i sobretot buscar aquests espais de treball indirecte que s'està demostrant que són claus. I no sé com ho farem, però segur que entre tots ho farem perquè el reconeixement hi és i la voluntat hi és, no? I tenim l'encàrrec, eh? A mi m'agradaria afegir, Núria, que no únicament bueno, trobo que veure les entitats com a pures i meres prestadores de serveis desvaloritza la nostra tasca, no? Aquesta expertesa, aquest aire que portem fresc de fora, sinó que també implicar-nos en l'anàlisi de les necessitats reals dels centres penitenciaris. Les entitats estan en el dia a dia dels centres i tenen un coneixement de quin és de cada un dels casos, que és molt potent, per tal que els equips de tractament també el puguin utilitzar, no? I aquest coneixement també es trasllada en saber quines són les necessitats dintre de certs mòduls, no? O amb cert tipus d'interns i d'internes. Llavors, jo crec que el gran repte és aquest, és com estem parlant de governança participativa, és, vale, doncs creem aquest espai, no? I creem aquests espais per tal de que tots i totes, entitats, agents de l'exterior, agents d'entitats de les administracions externes i la gent dels propis centres, detectem què és el que es necessita per codissenyar-ho plegats.
Carlos, va por ti, ¿eh? Primero, gracias por venir, porque supongo que eres consciente de que todos los que estamos aquí es por ti y tus compañeros que están en los centros penitenciarios. Por lo tanto, te agradezco muchísimo tu presencia. Y te querría preguntar, uh-huh, ¿qué le dirías a algún compañero tuyo para convencerlo que, bueno, pues que las unidades, los módulos donde el modelo de participación y convivencia funciona? O sea, ¿qué le dirías para convencerle que viniera? Porque hay mucha reticencia, no solamente nuestra, sino también de... ¿Para que viniera un módulo de participación, sí, o para que participara? Para que viniera. O sea, ¿qué le ofrecerías? ¿Qué le dirías? Oye, pues mira, en esos módulos obtengo esto, esto y lo otro. Es que no funciona así. Claro, no es que tú elijas, me voy a un módulo de participación. Yo he tenido la suerte de que... Lo sé, lo sé. He tenido un gran equipo. Sí. Que, vamos, estoy orgullosísimo de cómo han tirado para adelante, que hacen incluso de voluntariado porque se llevan el trabajo a casa, ¿no? Uh-huh. No es que uno elija, voy a un módulo de participación, no, te toca, ¿no? Yo tengo la suerte de que me ha tocado. Entonces, pero tú imagínate que tienes la suerte de poder hablar con compañeros de otros módulos. Yo no lo voy a explicar así, lo voy a explicar dentro de mi módulo. Hay gente que no quiere participar, bueno, ¿no? Entonces, yo hablo con ellos y les explico lo que os he dicho. Oye, subir ahí arriba a participar no es subir a chivarse. Subir allí es subir a que estemos mejor. ¿Qué se ha conseguido? Se ha conseguido una entrada al comedor que nos podamos sentar todos con quien nos queremos poder sentar. En invierno, cuando hacía frío, esperábamos fuera del patio para entrar de 8 en 8 y ahora tenemos un sistema de entrada al comedor en que no nos mojamos, no pasamos frío. Es que son muchísimas cosas. Entonces, tenemos que participar todos. Claro, no van a participar. Al 100% no van a participar, pero esto es lo que yo les digo. Muchas gracias. Cuando viene alguien al módulo, que haya gente que haya vivido el antes y el después, ¿no? Pues por poderle hacer una comparación. Porque siempre, ¿no? Muchas veces los comentan, claro, bueno, pues vosotros mismos siempre estamos a tiempo de cerrar la barraca, ¿no? Y volvemos a lo de antes. Y entonces yo creo que ellos que lo han vivido, poder explicarle lo que era y lo que es, por sí solo ya convence, ¿no? Claro, y normalmente vienen ya de otros módulos que no lo tienen, pero bueno, siempre pues va bien tener ese grupo de acogida que lo explique y que ellos también se involucren, porque si no, pues es verdad que hay altibajos. Hay veces pues que la comisión somos 20 y hay veces que somos 6, entonces hay que trabajar día a día y hay que involucrarse, y es un trabajo, pues como hemos dicho, de tanto de los funcionarios, del equipo de tratamiento y de los compañeros que estamos allí. Por cierto, también quería agradecer, que se me ha olvidado, lo tenía antes en la cabeza, a la directora Gemma, que también nos ha ayudado muchísimo, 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 y ha cambiado la dinámica de todo el centro, ¿eh? Vale. No, y Marta, volia comentar també en relació al que dius, no, de crear espais, no, per no treballar tots d'una forma com més coordinada i treballar conjuntament les necessitats, totalment d'acord. Que l'altre dia en la reunió que teníem a les entitats, no, comentàvem que igual no és tant crear nous espais, sinó aprofitar els que ja tenim, no? I no, que Núria, que dèiem, home, pues si tenim la taula de segon nivell, pues aprofitem-la per realment, doncs, que sigui un espai útil i profitós en la qual, doncs, puguem coincidir amb què podem, no? Podem treballar conjuntament, o sigui, perquè crear nous, si ja en tenim alguns, és aprofitem i utilitzem millor els que ja tenim. Sí, no em referia tant a crear espais, sinó a crear dinàmiques, no? O sigui, que aquests espais estiguin dinamitzats de tal manera que l'objectiu a l'hora de la trobada, no, tingui un objectiu, i aquest objectiu el puguem mesurar i veiem, o sigui, veiem que avancem, perquè si no és el que passa, no? Les taules de participació dels centres penitenciaris, sempre un de l'anàlisi va dir, no, això, no? No hi ha contingut. Doncs, bueno, ara tenim el moment, no? És l'oportunitat ideal per crear un contingut, que és el com fem que les entitats puguin participar, no? I puguin ser cocreadores d'aquest model de participació i convivència, que en tant que ja ho hem estat, eh? Vull dir, i trobo que ha estat un procés llarg, en el que hi ha hagut molts treballs amb tota la gent de centres penitenciaris, des de totes les disciplines, amb teletreball, vull dir, i molt ben organitzat. Trobo que això ja s'ha fet, vale, doncs ara que ja ho tenim,
com ho fem real en cada un dels centres penitenciaris. Bueno, no he tenido cap pregunta. Pues el carro es el carro de fer la cloenda. El carro es de fer la cloenda. Pues agrair-vos la vostra presència i la vostra col·laboració. Gràcies.